Bona vesprada, Bona vesprada, Manuel. carinyos. Et volem fer una entrevista per un treball del col·le de com era abans de David. Ens pots ajudar? Ai, vaig intentar-ho, A veure si les preguntes no són molt difícils. Ja pots començar, a veure si puc. Coneixes alguna tradició de ser David? Sí, moltes, perquè Manuel ja és major. Te puc parlar, per exemple, d'una tradició molt bonica, que era la tradició de la mona de Pasqua. I era una tradició que, clar, antes no teníem totes les llepolies que teniu ara, ni tots els dolços, i era a moda d'un pan quemao, que les mares ens fem per Pasqua, posant-li un ou, no un ou Kinder d'aixòs o de xocolata, no, un ou de veritat. I aquest ou cada dia a Pasqua podia tindre un color. Si el volies moradet, la mare el volia en 2 o 3 rodanxetes de safanòria. Si el volies de color carabassa, doncs en fulletes de ceba. Si el volies un color més viu, en piberroig. I cada dia duíem l'ou d'una manera. Se n'anaven tots en grup, xiquets i xiquetes, al parrany de Paiporta, a menjar-se-la, i entonces cantàvem aquella cançó que deia «Així me pica i allà me cou i així t'esclafa l'ou, pom!» I li esclafaves l'ou al que més prou tingueres. I mira, i això era festa, els dies de Pasqua, i era una tradició molt bonica, la mona de Pasqua, sí. N'hi ha moltes més, però això és una. Fa tan gran que és, pareix un corral de vaques, se la vi tan xicotet, a on estan les xiques guapes, ai, xumba la catacata, ai, xumba la del sormisor, ai, xumba la del xiques guapes, i les lleches al rico, ximpo. Això és una. Què més? Quins són els menjars més típics? Bueno, el menjar més típic que pugui haver, que ja no se fa, que haurà passat, era la sopa de granota. Perquè abans els serabiners diuen serabiner granoter, perquè les dones anaven a vendre granotes a València al mercat i ne menjaven en el poble, les netaven molt netetes i llavors feia una sopa boníssima. I un altre plat també que feia molt, perquè era molt substanciós i donava molt de plat, era l'arròs al forn. Pots contar algun joc que jugaves de xicotet? Sí, mira, te puc contar un joc molt bonic que era el joc de les boletes, que ara digueu en castellà canicas, però eren boletes. Boletes n'hi havia de fang i de cristall, que eren molt boniques i valien, cada boleta de cristall valia per almenys per 10 de fang. I era que els carrers eren totalment de fang, de terra, que podíem jugar i no hi havia cotxes, i estàvem fins que volíem, fèiem un xicot de clotet i entonces en les boletes anàvem pegant a la boleta de l'altre que jugaven, 3 o 4, i fins que col·locaves la boleta en el foraet, el que col·locava la boleta guanyava la partida i t'enduies la boleta a casa. Si la boleta era de cristal, doncs ja veus, la podies canviar per 3 o 4 de fang. Era un joc molt divertit. El joc dels xavos negres, també, el joc del futbol en botons, també sobre una taula o sobre un lloc, sobre la vorera del carrer, si la fineta, se jugaven a molts jocs de carrer. I el joc més universal ja que jugàvem era el marro, en la plaça, quan la plaça era com abans, entonces se posava una gent en un banc i altra en un altre banc. I així corrien a pillar-se. Si pillaves, diuen marro, i ja tenies que passar al banquet de l'altra part i tenies que anar a salvar-te. Saps? Era molt divertit. Coneixes algun personatge molt conegut, en ser David? Bueno, molt conegut, un personatge que té el carrer dedicat i que és molt important per ser de Vic, però no molt conegut no, doncs podria ser Antonio Tarazona, que va ser un astrònom molt important. Va estudiar els eclipses de la lluna i del sol durant molts anys. Primer estigué en València, en l'Observatori de València, després va estar de catedràtic a l'Observatori de Barcelona. I el seu germà, Tarazona també, que va viure més que ell, però va treballar més a València, va fer el primer observatori de València del cel. Era una persona molt important i té treballs i estudis molt importants, els germans Tarazona. També hi ha pintors, com Daniel Sabater, com Orozco, tenim escriptors com Ferran Torrent, tenim grans juristes, tenim este poble xicotet, però té de tot. De tot, un dia que tinguem temps ja us contaré coses. I pots contar alguna cosa interessant? Bueno, una cosa interessant, us vaig contar una cosa que és molt bonica, que és quan se David tenia sereno. Perquè clar, ara li digueu, sereno? I això per què? Doncs mira, quan Manuel era xicotet, com vosaltres, clar, no teníem rellotges i despertadors ni res d'això. Entonces, hi havia un home, quasi tots els pobles,
que deien el sereno, que era el que cantava les hores. Les cantava, no les dia, Entonces, nosaltres teníem el senyor José. El José arribava al cantó i diria Ave María Purísima, sereno, la una, o les tres, o que fora. Li dava el seu gust, que nosaltres som molt cachondes, però era de veres. I diria, està ras, o està plovent, o fa bon oratge. I per què ho dia? Perquè els llauradors, que entonces no tenien molts, no tenien despertador, posaven unes pedres en el banquet de la porta per dir a l'hora que se volia alçar. Entonces el tío José el Sereno tocava pam, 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 Enrique, les tres, a treballar, alçar-te arreglant el carro i la ca. Sí, i era un personatge molt entranyable del poble. Té una música del mestre Serrano dedicada a ell que canta la cançó ixa, que se diu, crec que és de Serrano, que es diu Esxopar hasta la moma, i canta la cançó del Sereno. Canta la melodia del Sereno, que era molt bonica. En l'Horta tenia el Sereno molta presència, era molt important el personatge del Sereno. Sí. I a Sedaví tinguérem un Sereno molts anys. Què més? Quants anys creus que té la Font de Sedaví? La Font de Sedaví té molts anys, la van fer els nostres abans passats en l'any 1927. S'estrenà la plaça i la font. Conta'ns algo de l'església de Sedaví. A l'església de Sedaví, primer no teníem església, era la capella de l'antic castell, després tinguérem l'església del carrer de l'església, que seria carrer de l'Oliveral, i després ja se va fer l'església que conegueu vosaltres, que va durar prou anys de construir, i que se va tancar les portes ja definitivament en 1846. Encara que abans ja havien missa allí, ja batejaven, ja estava feta. Què més? Voleu saber? A veure? On estava el Col·legi Sant Clemente? On estava el Col·legi Sant Clemente que hi havia abans? Doncs havia abans, com seria la partida de Sant Climent, que no era Sedaví, era com passa ara en Poblenou i Alfafar. Era dins del terme d'Alfafar, però no és Alfafar, doncs és igual. El senyor de Sedaví, que després va ser duque de Sedaví, era senyor de Sedaví i Sant Clemente. Això és el títol que li dona el rei al senyor de Sedaví. I entonces, per fer barraques, per posar-se a viure allí i tot, havia que demanar-li permís al senyor de Sedaví. I allí estava l'ermita del Roser, que és d'on ve la devoció a la Mare de Déu del Roser, que és la patrona de Sedaví, que després també li s'anomena Mare de Déu del Rosari. I quan se va fer gran Sedaví, anar absorbint Sant Climent, fins que el senyorio de Sedaví ajuntà les dues partides, la de Sedaví, el terme de Sedaví i el terme de Sant Climent, i se va fer un poble soles. I en record i en memòria d'eixa partida de Sant Climent, el col·legi vostre se diu Col·legi de Sant Clement, o Colegio Sant Clemente. Moltes gràcies per la teva ajuda, Manuel. Gràcies a vosaltres, que sou les princeses de Sedaví, les més guapes i les més sabudes del Col·legi Sant Clement. Adéu, adéu. Besos.